trobava feina i vaig trobar aquest curs i bueno, pues, per a mi ha estat una oportunitat. Estudiava aquí, treballava en un equipament al Museu de l'Aigua i bueno, pues, vaig estar molt contenta, he après moltíssimes coses, sobretot en tema cultura. Estar preparado para trabajar en una empresa. Todas las aptitudes que se necesitan para estar trabajando en una empresa, aquí nos lo han enseñado y estoy muy contento, sí. He après a treballar en equip, confiança amb els companys, valors que a lo millor fora no els aprenia. Jo crec que amb aquest títol podré aconseguir un treball, guanyar-me la vida i bueno, jo crec que aquest títol és bastant per nosaltres, ja que hem estat un any aquí implicant-nos i bueno, es reconeix que hem fet algo bo per nosaltres mateixos per aconseguir el que volem.